Congelació salarial absoluta. Aquesta és la proposta de la patronal irresponsable que pretén trencar amb qualsevol avenç negociador. A hores d'ara encara estem sense conveni. La proposta de la patronal ha estat única: congelació salarial absoluta, encara que no tothom rep el mateix tracte. Per l'alta direcció hi ha prejubilacions obscenes, increments retributius i màniga ampla pels incompliments laborals. En canvi, per la plantilla no queda ni un cèntim per a un increment salarial. Es volen congelar els triennis i els ascensos per antiguitat i cada cop tenen més pressions i amenaces. Hem rebutjat, clar i ras, aquestes pretensions i hem sol·licitat la retirada de la proposta. Els treballadors i treballadores no consentirem carregar amb totes les conseqüències dels excessos i la mala gestió d'una bona part dels directius. Pot ser la raó, s'haurà d'obrir pas a la força. Alguns dels nostres comunicats han estat censurats i no han arribat ni per cartera. A més, les restriccions perquè puguem arribar a través dels correus electrònics corporatius cada cop són més grans. Al teu e-mail i al teu smartphone, els límits a la comunicació no te'ls pot imposar la direcció. Si vols saber l'última hora sense censures, sense restriccions i de manera immediata, segueix CCOO La Caixa al Facebook i al Twitter. Comissions Obreres varen presentar una denúncia davant la Inspecció de Treball per la desconsideració de la direcció amb la salut de la plantilla que ocupa els llocs de caixa única. La inspecció va requerir l'empresa perquè de manera immediata adopti les mesures necessàries que garanteixen que el lloc de treball de caixa única està avaluat totalment des del punt de vista de possibles riscos per les treballadores i treballadors. A la direcció se li acaben les excuses i les falses aparences. Exigim, doncs, que reguli d'una vegada per totes les condicions d'aquest lloc de treball, de tal manera que s'avaluïn els riscos que comporta, s'estableixin mesures correctores urgents, com el temps de descans i limitacions de la càrrega de treball, i que amb caràcter immediat es faci una revisió mèdica específica.